A Rafelguarà som un municipi que suma llibertat en cada pas que dona. Som un poble on no hi ha lloc per a estereotips de gènere i altres resistències que limiten el nostre futur. Una localitat en la que cada persona decideix qui vol ser i desenvolupa el seu projecte de vida de forma única. Sigues com sigues i t'agrada el que t'agrada, ets una part meravellosa del nostre veïnat. Rafelguarà és inclusió. Rafelguarà és diversitat. Perquè Rafelguarà suma igualtat.